Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia, portem un parell de dies on esperem les tronades que afecten punts de l'interior de la Comunitat Valenciana, però apenes deixen quatre gotes brutes, perquè a més l'atmosfera continua molt carregada de pols en suspensió i per tant és pluja bruta. Ahir tinguérem núvols d'evolució en punts de l'interior. Veurem millor a les imatges del satèl·lit Meteosat com es formen cada migdia al centre de la península. Després, viatgen cap a nosaltres, van perdent activitat, van deixant aquestes pluges que embruten més que altra cosa en punts de l'interior. Al litoral, apenas arriba i ja desfeta ja dels núvols, les encluses, i al llarg de la nit i matinada també hem tingut pas de núvols que han contribuït a deixar l'ambient molt bascós, molt altes les temperatures. En les últimes hores veiem com els núvols ja estan acabant de passar cap a la mar i com comencen a formar alguns núvolets ja a la zona centre, indicant que esta vesprada de nou haurem d'estar molt atents a aquestes possibles tronades que només afectaran puntualment les zones més interiors de la comunitat. Així, ahir de vesprada tinguérem l'arribada d'aixos núvols de la desfeta de les tronades, deixaven l'ambient molt bascós, com mostra aquesta imatge que s'enviava des de Gandia J.A. Nicolás, i imatges de Berreguard d'este matí, una volta havien passat els núvols, la mar molt tranquil·la i molta gent disfrutant del bany, disfrutant de la mar. Este matí començàvem el dia amb presència de núvols més abundants a Castelló, l'ambient era molt bascós, també al litoral de València i les comarques més centrals de València o del nord d'Alacant, i a la resta el cel més lliure de núvols, a poc a poc anant a posar-se el sol a l'espera del que pugui passar esta vesprada. Les temperatures molt altes, les més fresquetes, com és habitual, en zones de l'interior, al voltant d'aixòs 15 graus del Toro o de Demuz, 16 graus hem tingut a Vilafranca, cap al sud destaquen a l'interior d'Alacant, es Dèneu del Pinós o es Díhuit de Villar, també 18 de 9 graus, a Caleta de les Fuentes, a Utiel. A les comarques més centrals, temperatures entre 20, 21, 22 graus, i les temperatures molt altes junt a la costa, ja comença a ser difícil dormir, temperatures altes, humitat ambiental elevada, molta basca, temperatures que no han baixat en tota la nit, de 23, 24 graus al litoral de Castelló, de 24, 25 graus al litoral de València i d'Alacant. Així a l'Safor, les temperatures mínimes més altes d'esta passada nit són els 25 graus de Gandia o de Tavernes de la Valldigna, els 24 d'Oliva, els 23 de Berreguard, de Piles, de Daimús. També 23 graus hem tingut a Almoines i 22 a Potries. Sembla que demà i després demà serien els dies de més possibilitat de pluges. Estem a Oliva, pendents de les festes de moros i cristians. Ara comentarem tot seguit les previsions. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia
ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. De moment, l'esquema de la situació meteorològica ha encapçalat per aixes altes pressions situades a l'Atlàntic, els fronts de núvols, les perturbacions molt al nord del continent europeu i només ens afecten la cua d'eixos fronts que afecten la zona nord de la península on el vent bufa de mestral, ahir baixaran les temperatures, però aixes cues de fronts faran créixer núvols a la zona nord i també pot ser a l'interior de la Comunitat Valenciana i demà els mapes indiquen que fins i tot aixos núvols de tempesta que començaran formant-se en punts de l'interior de la comunitat podrien tocar també zones del centre i del litoral. Ho comentarem ara tot seguit en les previsions. Vegem les temperatures demà al mapa de 1.500 metres d'altura a migdia es dona com tenim les temperatures més altes just damunt la Comunitat Valenciana, Múrcia, però com pel nord els colors grocs indiquen que ahir baixaran fins i tot les temperatures amb eixos vents de mestral. Eixos fronts de núvols, temperatures més baixes, possibilitat de precipitacions, en principi entre elles moderades a les zones del nord de la península. A partir de migdia creixeran en zones de muntanya, dels Pirineus, del sistema ibèric, alguns núvols de tempesta i les temperatures que no passaran o es costarà de sobrepassar els 20 graus al nord de la península arribaran als 30, 32, 33 graus a la zona centre i Andalusia i les més altes a Múrcia amb 33 graus previstos de temperatura màxima. Així, a la Comunitat Valenciana, demà, sol de matí, ambient bascós, núvols baixos, a partir de migdia començaran a veure els núvols una miqueta més compactes, amb més evolució en zones de muntanya de Castelló, interior de València. Sembla que de vesprada els núvols seran més actius, més abundants, començaran descarregant i formant-se en punts de l'interior, però demà potser toquen també amb més probabilitat les zones de litoral i prelitoral de bona part de la comunitat, amb temperatures més baixes. Les temperatures que avui encara tocaran o han tocat els 35 graus, demà amb dificultat arribaran als 33-34 graus. En punts de la costa pensa que no passaran dels 28-29 graus. No obstant, amb aquesta situació, el risc d'incendis forestals és extrem demà, totes les zones centre i interior de València, és alt al sud de València i al nord d'Alacant i pot ser on menys risc d'incendis forestals tenim demà és al sud i al nord de la Comunitat Valenciana. No obstant, recordem que hi ha que extremar les precaucions i que tenim al nostre abast el telèfon 112 davant de qualsevol incidència. Divendres encara un dia inestable, insegur, especialment al nord per l'interior, amb tornades a partir de la vesprada, temperatures amb tendència a baixar lleugerament i també de vesprada a poqueta nit, eixos núvols, eixos ruixats tocaran la zona centre i punts de litoral ja amb menys probabilitat. Dissabte serà un dia de sol, donarem la benvinguda al cap de setmana amb estabilitat i temperatures més altes. Diumenge continuaran pujant les temperatures i de nou de vesprada tindrem possibilitat de núvols de tempesta a les zones de més al nord. Des d'Oliva, ho hem comentat abans, estan pendents de l'horatge de cara a les festes de moros i cristians. Demà és el dia del putxero. Possiblement tindran més núvols a partir de migdia i fins i tot algun ruixat i podria guanyar alguna tronada en les proximitats de la Safor entre demà a la nit i primera hora de divendres. Divendres de nou podem tindre algun ruixat a última hora del dia i el cap de setmana pujarien les temperatures després de quedar al voltant dels 27, 28, 29 graus tant dijous com divendres i dissabte i diumenge ja s'enfilen de nou fins als 31 graus, temperatures nocturnes de 23-24 graus. No obstant, anirem ampliant aquesta informació de cara a les festes de moros i cristians d'Oliva. De moment és tot. Agrosafor con Rundú, Sangó i Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-8020. 87.
Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor.